Vols saber què succeeix en la teva sang una vegada l'has donada? Allà anem! Totes les donacions de sang que es realitzen a les Illes Balears es transporten a Palma. Tot es processa en el banc de sang amb la millor tecnologia i grans professionals. Així, aconseguim que sempre hi hagi sang disponible pels hospitals. Quan les donacions arriben al banc de sang i teixit, les unitats es registren. Els tubs s'envien al laboratori i les bosses a fraccionament. El laboratori analitza el grup sanguini i assegura que no existeixen virus o bacteris en la sang. Al mateix temps, a la sala de fraccionament, les bosses s'introdueixen en centrifugadores que separen els seus components sanguinis. A continuació, unes màquines extreuen cada component amb plaquetes, plasma i glòbuls vermells. La sang es filtra per eliminar els glòbuls blancs. Quan tot està correcte, les bosses s'etiqueten i s'emmagatzemen. Ja estan llestes per enviar als hospitals. Les teves plaquetes, plasma i glòbuls vermells poden ajudar a 3 persones diferents. Que és increïble! Gràcies per fer una cosa extraordinària.